Jo vull la taula parada, com el temps que era nit, a prop de la llar fumosa, baix el sostre revellit. Sols vos i jo, la serventa, tornem al casal antic. Tots els altres se n'anaren i mai més han de venir. Guarniu la taula ben llarga, que hi capin grans i xics, que han nascut el fill de l'home i és nit de goig esta nit. Traieu la vaixella fina, les estovalles de bri, ompliu els pitxers de roses com en temps que era feliç. Poseu un cap de taula, la cadira del padrí i l'altre cap de la, del pare i de la mare al mig. A vora d'ella la trona de mon germanet petit. Jo m'asseuré a l'altra banda com en temps que van fugir. Enceneu la llar dels avis, mig cremat i a un tronc de pi, l'últim dia que es va encendre quan la mare va morir. I aneu-se'n lluny, la serventa, que m'ofeguen els sospirs i vull que s'abeuri l'ànima amb els records d'aquí dins. Jo el rostre damunt la taula posaré ben escondit, entre els braços que no troben ningú que estrenyi ací. Amb mos gemecs d'enyorança la taula faré estremir, millor que dringuin les copes com si m'estés entre els vius. La ventada en les escletxes farà l'udol del mastí, amb qui a l'escoma dormia abraçats com dos amics. I per sobre de ma testa la remor haig de sentir de la gàbia trista i sola que mou el vent esta nit. I en la paret els filferros veuran mos ulls enrogits com els barrots d'unes reixes que passen sense mai finir. En tant sentiré per fora com tresca la gent feliç sonant ferrets i guitarres que el goig per tots sobreix. I als vidres de la finestra escoltaré un dolç rugit, igual que si fos la mare trucant amb el cap dels dits. I ai, que la mare no ha de ser, sinó el palmó que hi deixi, tan airós quan jo portava i ara trencat i ennevit. Va dedicat a la meva mare, que me l'estimo molt, que sé que pateix molt i que m'estima molt. I res, bon Nadal, mare, i prometo ser millor persona de cara a l'any que ve i que passis un bon Nadal i aviat estarem junts. Gràcies, mare.